És temps de verema. Els cellers, com el de Can Roda de la D.O. de l'Illa, van començar a principis de setembre i esperen acabar abans de l'octubre. A causa de la sequera d'aquests mesos hi ha varietats de raïm que han assolit una qualitat notable. És el cas de la Pansa Blanca. La planta ha aguantat bastant bé. Sota les vinyes velles, no? Que també tenen el sistema radicular i una miqueta més desenvolupat. Les vinyes joves i sobretot els fondos argilosos han patit una miqueta més. Això fa que hi hagi molta collita, de molt bona sanitat, de molt bona graduació, la veritat és que estem molt contents. Val? El que el gra de raïm és una miqueta més petit i també el rendiment en most és una miqueta més baix que una campanya normal. Tot i això, des de Can Roda esperaven més precipitacions aquests darrers mesos. Les pluges d'hivern han permès que la Pansa Blanca creixi, però no ha estat suficient per a altres varietats de raïm. Nosaltres confiàvem doncs, que quan el gra ja estava començant a madurar i convenia ficar una miqueta de sucre allà dins i tal, doncs que el mes de juliol, al principis de juliol, hagués fet una plugeta de 15 o 20 litres, que ens hauria salvat la campanya, val? Però no ha estat així. Hem anat fent quatre plugetes, però tot just per netejar les fulles. En aquest celler esperen arribar enguany a una producció de gairebé 70.000 quilos, un augment notable respecte a l'aconseguit l'any passat, i és que a causa de la pandèmia el 2020 va ser un dels pitjors anys del celler.